sentir música en directe. És el torn de Marca Tu, Batucada, una colla creada l'any 2003, 85 components, tots toquen percussió, ho veuran, és percussió en directe, amb una disfressa enguany d'Àngels Caiguts. Deixem la percussió, la música en directe de Marca Tu, Batucada. Ara passa la carrossa, en aquest cas només amb l'emblema de Marca Tu, el Nino Tu.